Sí, aquí és un partit molt complicat contra un rival que té el seu camp pamat. Aquí han caigut pràcticament tots els equips de dalt. Només hem perdut un partit amb el que va de Lliga, no? Aquest és el segon, a casa seva. Crec que l'equip, tal com dius, ha donat un pas endavant i ens hem adaptat en aquest perfil de futbol una miqueta diferent i s'ha de felicitar amb els futbolistes perquè han fet un esforç fenomenal, no? S'han deixat la vida a cada jugada des del minut 1 fins al minut 95. Han cregut sempre amb la victòria i és espectacular la solidaritat que tenen els futbolistes amb els propis companys a l'hora de fer transicions defensives i a l'hora de treballar i de deixar-s'ho tot en el camp. Sí, hem tingut per sentenciar abans el partit amb la jugada aquesta clara d'ell, però també han generat algunes altres ocasions que tampoc s'han acabat de materialitzar i al final falla el penalti, el que no el tira no el fallarà mai, no? I l'equip s'ha reposat bé, no ho ha afectat gens, no? Que una altra vegada l'equip que para el penal doncs es creix i l'altre baixa els braços i nosaltres ara mateix hi ha una mentalitat molt important dintre d'aquest equip i una il·lusió molt gran i t'ajuda a anar a entrenar cada setmana perquè al final el reflexe del partit i de com competeixen els nostres futbolistes és el reflexe de com entenen cada dia. Sí, crec que és important fitxar futbolistes que siguin d'aquí i que sàpiguen ben bé el que vols, el que jugues i que no tingui que passar un període d'aclimatació, sobretot en el mercat d'hivern, no? Són jugadors que poden ser diferencials i ja ho han demostrat, tot i que Nahuel ha tingut també alguna altra jugada de gol bastant clara, 2 més, crec que ha generat 3 ocasions de gol. Per tant, molt bon debut, però bé, és com qualsevol altre futbolista. Aquí tots són responsables des del primer fins a l'últim, inclosos els que han sortit de canvis i els que no han sortit, perquè són els que ajuden a entrenar i a competir per jugar d'aquesta manera. Bé, no em miro el partit a partit, o sigui, la veritat és que estic content d'aquest partit, també de la setmana passada, però és que tot això no serveix de res, no? O sigui, ara tenim que disfrutar d'aquesta victòria, avui i demà, i a partir d'aquí doncs, començar a pensar ja en el proper partit i amb aquesta mentalitat i amb aquesta humilitat anar fent camí. És una categoria molt difícil, tots els de dalt, si us hi fixeu, no perdonen perquè hi ha equips de molt de nivell i portes una dinàmica, tal com dius, de molts de partits doncs, puntuant i no t'acabes de ficar dintre del play-off, no? Imagina la dificultat que després de lo bé que ho estem fent. Sí que portem un dèficit dels 10 primers partits o dels 8 primers partits, però nosaltres seguirem insistint i seguirem treballant per tal de fer-ho millor. Portem a l'escut del Terrassa, representem a la ciutat de Terrassa, estem orgullosos d'això, també de la nostra afició, que avui també ens ha acompanyat, i dedicar-los més a aquesta victòria, que segurament l'hauran seguit per la ràdio i per la tele des de casa seva, i agrair-los doncs, aquest suport incondicional i animar-los a que cada vegada siguin més que ens vinguin a ajudar. Mira, amb molta il·lusió i amb moltes ganes de competir al màxim nivell. Els jugadors se sortiran, s'hi deixaran la vida i esperem